笑Avui també era el treball col·laboratiu, així que farem uns petits canvis d'aquests grups. Molt bé, David, tu ahir? I tu deies que passa aquí davant. Molt bé, jo crec que amb aquests canvis ja en tindrem prou. Molt bé, ja podeu treure la llibreta, si us plau. A veure, farem una redacció sobre el personatge de la Frozen. Com es deia a la mitja de l'ESA? Ei, David, com estàs? Malament. Per què? Perquè elles tres es comporten malament amb mi i a mi em costa fer amics. Jo sí que vull ser la teva amiga i t'entenc. Vols que anem a parlar amb la professora perquè et canvi de grup? Sí, sisplau. Sí, sí, clar. Doncs tia, que t'anava dient que quan vaig anar a la perruqueria a fer-me les trenes, la noia estava tota l'estona amb el telèfon. Contestar missatges i després... Sí, i després va trucar a una altra amiga perquè baixés i van fer videoconferència a una altra. Al mig de la perruqueria? Sí, així, tal qual. Mentre feia les trenes. Jo flipant. Què fa? Tia, ens està mirant el Didac. Què dius? Tia, saps que m'ha assabentat que em vaig enterar que el Didac patia bipolaritat. En sèrio? No fotis. Ara m'estàs dient això? Mare meva. De què es rieu? Del Didac, té trastorn bipolar. I què passa? Encara que tingui una malaltia mental, es pot oferir la mateixa amistat que una altra persona no ho tingui. Hem de normalitzar tot això i hem de tractar a totes les persones per igual. Us veu assabentat del que va passar la setmana passada al pati? Sí, que fort, tia. No ho sé, què va passar? Resulta que un noi li va tirar una pedra al cap a un altre i li va obrir el cap. Però és normal, és esquizofrènica, està boig. Jo també tinc esquizofrènia i fa 7 anys que som amics. Alguna vegada m'he comportat com una boja? Ostres, perdó, no ho sabia. Perdona per haver-li dit boig. Em sap greu. Una altra vegada tingueu més cura del que digueu. Davant de la salut mental, escolta, respecta, coneix i normalitza. Canvia la forma de veure'ns. Canvia la teva mirada.